Com ja saben, a través d'altres mitjans de comunicació, ha nascut un nou idioma, el lapao, que es parla a l'Aragó Oriental. Doncs, la Universitat de Massalió ofereix, en un futur, uns cursos de filologia lapaònica i estan buscant nous professors. Arrel de l'increment en la demanda de classes de lapao a l'Aragó Oriental, la Universitat Autònoma de Massalió ha decidit oferir la diplomatura de filologia lapaònica a partir del curs 2016-2017, de cara a formar nous professors que duguin a terme les classes i la correcció d'exàmens en aquesta llengua. L'objectiu, a més de formar els nous professors de lapao, és aconseguir personal qualificat capaç de realitzar traduccions dels textos de lapao, així com capaç de generar nova literatura en aquesta llengua. De la mateixa manera, s'establiran diferents nivells de certificació, que aniran des del nivell C de lapao al nivell C trencada, que l'obtindran aquelles persones que demostrin capacitat per corregir textos. Estem molt contents d'anunciar aquesta nova diplomatura perquè és una llarga reivindicació des de fa anys a la zona, perquè el lapao és la nostra llengua i no la llengua que es parla en les contrades del voltant, no el lapao. Ja era hora que els polítics diguessin que sí, que el lapao existeix i nosaltres volem oferir aquesta diplomatura d'aquí a 4 anys perquè tothom que vulgui aprendre bé el lapao pugui ser conscient de que és nostra aquesta llengua, el lapao, per sempre. Segons ha pogut saber aquest mitjà, si la iniciativa té èxit, la Universitat Complutense de Tortosa no descarta oferir la diplomatura de Filologia Tortosina de cara al curs 2020-2021, però aquesta informació encara no ha estat del tot confirmada.